El Nàstic ja és de play-off. Ha costat molt, s'han hagut de guanyar 10 partits seguits, però s'ha aconseguit. Avui, 10.332 persones han empès l'equip contra l'Huracán per acabar guanyant per 3-1. Futbolísticament, només hi ha hagut un equip, però en un partit a caixa o faixa hi ha hagut nervis. Els rivals directes guanyaven i el gol al nou estadi costava d'arribar. No ha estat fins al 24 quan Xisco Campos ha tornat a fer de lateral dret per posar-li Adri Cuevas per fer l'1-0. La conseqüència? Explosió d'alegria al camp i a la grada. Amb el gol tothom s'ha alliberat. L'afició cantava més per alegria que per treure's els nervis. L'equip ha començat a tocar amb calma i Adri Cuevas ha tornat a aparèixer per fer el segon al 36. Petons, abraçades, més càntics... Fins i tot Verdú s'ha atrevit a provar-ho amb la dreta. L'alegria s'ha convertit en una festa, potser excessiva. Quedava més de mig partit. L'afició desbocada s'ha posat a fer l'onada. Però la gent al descans ho tenia clar. El partit d'avui és una meravella. Està el camp ple, l'ambient és fantàstic, l'equip està jugant superbé, estic al·lucinat de lo bé que la toquen, de l'ànim que hi posen. És una meravella. Avui, la veritat, val la pena. No, és la segona vegada que vinc. Només és la segona vegada que vinc, però, de veritat, les dues vegades que he vingut ha sigut fantàstic. He vist una implicació dels jugadors increïble. Tornaré. Però a Camp Nàstic les alegries són efímeres. I a l'inici de la segona part, gol de l'Huracán. Tothom a patir. Un gol més dels valencians deixava el Nàstic fora del play-off. Però la comunió entre grada i afició avui ha estat total. La confiança d'uns s'ha traslladat als altres sense saber ben bé qui contagiava qui. Tot i el 2-1, al camp el control grana era total. Tant que fins i tot Jesús Rubio, el més baixet, ha marcat el 3-1 de cap. Final del patiment. Però com si la gent hagués après la lliçó, no hi ha hagut més onades. Tothom ha esperat fins al xiulet final, quan, com als vells temps de glòria, hi ha hagut invasió. Nou estadi! Ben atents al videomarcador! Posem!